Utilitzarem aquest circuit elèctric per comprovar quins d'aquests materials i substàncies són conductors. La bombeta no s'encén, el vidre és aïllant. Comprovem que el coure és conductor perquè la bombeta s'encén. Aïllant. Sí. L'alumini és conductor. No. La sal no condueix l'electricitat. No. L'aigua tampoc no condueix l'electricitat. El grafit és conductor. El plom també és conductor. La sorra és aïllant. Mesclem la sal que no és conductora amb l'aigua que tampoc ho és. I sorpresa, la solució d'aigua amb sal condueix l'electricitat.